Anem a veure un problema clàssic. Diu així: en un corral hi ha gallines i conills. Si en total hi ha 42 caps i 116 potes, ens pregunten si sabríem dir quants animals hi ha de cada classe. Gallines. I quants de conills? El problema ens diuen que en total hi ha 42 caps. Com que cada conill i cada gallina té el mateix número de caps, vol dir que si sumem els conills més les gallines, ha de donar en total 42 caps. Tindré el número de potes que tenen els conills. I si sumo les dues coses, el que em donarà serà el total de la sal del ple de caps. O sigui, 42 per 2, o sigui, 84 caps. La qual cosa, 2 entre 2? I en total me dona 25. I dues gallines. Tornem al problema dels conills i les gallines, però ara ho farem d'una forma que ens serveixi, diguem, per generalitzar. Ara el que farem és plantejar un sistema de dos equacions més i les gallines més els conills, les 116 potes. I amb això? Si ara sumo les dues coses, menys 2x més 2x, se'n va. 4i menys 2i fa 2i. I 116 menys 84, 32. Com que la i són els conills, 42 menys 16 fa 26. La qual cosa. Tornem al problema de les gallines i els conills. Però resoldrem d'una forma diferent. Farem més, li direm x. O sigui, a una de les incògnites, a una de les coses que busquem, que no hi ha res més que el número de gallines. Nosaltres hauríem de plantejar un sistema de dues equacions en dues incògnites, les gallines i els conills, i les dues equacions vindran donades per les dues informacions que ens donen. Els 42 caps. I ara la següent equació, a les 516 potes que ens diu el problema. I nosaltres, per resoldre, l'única cosa que hem de fer és apretar aquest botonet d'aquí, i ens dona la solució. Ara nosaltres, si ho sumem, ens dona 4 cada un per el número de conills que ens han donat, o sigui 16, i calculem quant val això, ens dona 116 potes.